Benvinguts a les instal·lacions del Bowling Pedralbes de Barcelona, escenari de la 5a edició del Catalonia Open. Strike per Wu Siuhong. Màxima emoció en aquesta partida. Ara ha fet un strike molt important. Quatre, atenció, Rodrigo Hermes jugant-se el pas i la final, doncs quin strike! Atenció, Hong, a Wu Siuhong. Aviat perfecte. El llançament de Rodrigo Hermes, strike pel jugador brasiler. Quedava la bitlla 10, però al final ha caigut. I aquí tenim a Martin Larsen. El jugador suec que no perdona. I avantatge, per tant, important ja per Martin Larsen, que fa strike. Ara fa strike, això és important també. I strike de Martin Larsen. Martin Larsen marca terreny. I aquí necessita un strike per continuar la pressió sobre, i el fa! Molt bé. I a més, molt ben fet. Strike. Atenció, Martin Larsen. Quin bola clau. Curta. I com ha respost Martin Larsen amb un strike en el moment que el necessitava. I ho celebra de manera molt efusiva. Segona posició per Rodrigo Hermes. 196 a 208 aquesta partida final. I tercera plaça per Wu Siuhong de Hong Kong.